El secretari d'Immigració, Oriol Amorós, ha proposat la posada en marxa del Pacte Nacional per la Interculturalitat. Amb aquesta iniciativa, el govern català vol construir un sentiment de pertinença a la nostra societat. S'ha demostrat que no n'hi ha prou en complir els indicadors establerts per considerar que un individu està integrat en la societat que l'acull. Com hem de fer que tots interactuem? Com hem de fer que la nostra societat conegui i reconegui la diversitat? Per aconseguir, a partir d'aquestes tres coses, inclusió, interacció, diversitat, construir sentit de pertinença. Que no hi hagi ningú que es senti tan lluny d'aquesta societat com perquè vulgui assassinar membres d'aquesta societat. Amorós ha destacat el treball que s'està fent a Ripoll, que aquest mes de juliol presentarà el desenvolupament del nou model de convivència. En els últims mesos s'ha detectat que els 10 progenitors de les 5 famílies a les quals pertanyien els presumptes autors, 9 d'ells són analfabets. L'aportació d'unes famílies excloses socialment analfabetes és valorada? La seva aportació és reconeguda? Si ells superen tots els elements indicadors de, deixi'm posar cometes, integració social, si els superen tots, després són reconeguts per la societat majoritària com a membres? La Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona estan preparant un acte de commemoració del primer aniversari dels atemptats. Serà el 17 d'agost. Els polítics no poden ser els protagonistes, sinó que s'ha de deixar espai per les famílies, per les famílies de les víctimes, per les víctimes mateixes que van resultar ferides, com també per tothom que hi va participar, tant des d'aportar doncs, els taxistes, per posar un exemple, o els hotelers, o els hospitals, o les forces de seguretat. Aquí va haver-hi un gran component ciutadà i cívic que entenem que han de ser els protagonistes. L'alcalde de Ripoll és el president de la Comissió d'Investigació sobre els Atemptats.